Hola, nosaltres som el Darius, el Xavi i jo el Guillem i en aquest vídeo us explicarem el manteniment d'un ordinador. I aquí teniu els materials que utilitzarem. Je te promets, je te lâcherai jamais la main. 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 Ja tenim totes les eines preparades, el primer que farem serà comprovar que l'ordinador s'engegui correctament. I si és així, el que farem a continuació serà treure les tapes de l'ordinador i retirar correctament la placa base. Un cop deixada la placa base a la taula o a un lloc segur, el que farem serà extreure el dissipador i el ventilador amb molt de compte. Ara agafarem el producte d'equip de neteja i aplicarem sobre el processador i el dissipador 2 gotes de cada un i el deixarem reposar durant un minut. I el netegem. Qu'est-ce qu'il y a? Tu as sommeil? Ara agafarem l'altre pot del kit de neteja i, com es pot veure en el vídeo, li aplicarem 2 gotes sobre el dissipador i el processador. I també el netejarem amb el drap de microfibra. Per a aquesta tasca també podeu utilitzar bastonets per arribar a punts on els draps de microfibra no hagin arribat i encara quedi pasta tèrmica. A continuació, agafarem el pot d'aire comprimit i netejarem el ventilador. Un cop havent realitzat tots els anteriors passos, agafarem la pasta tèrmica i l'aplicarem sobre el processador, estenent-la uniformement amb l'ajuda d'una cartolina.
I ara realitzarem el mateix pas sobre el dissipador. I ara ja estem arribant als punts finals del manteniment. Haurem de col·locar el dissipador i el ventilador de nou a la placa base. I després agafarem un raspall de dents i li aplicarem alcohol isopropílic per netejar-la. I amb un pinzell acabarem de donar-li un toc final a la neteja. I després d'això només ens quedarà col·locar la placa base i ficar les tapes al seu lloc. I ara sí que sí, es podrà dir que hem acabat amb el manteniment de l'ordinador. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins aviat. Adeu!